D'una part, vostès saben que al transcurs del segon semestre del 2014 hi haurà probablement, doncs segurament de forma decidida, un mandat de negociació de la UE amb Andorra, Mònaco i San Marino al tomb d'un acord d'associació. Així com vostès són sabedors que el 1 de gener del 2015 entrarà en aplicació l'IRPF. En aquest escenari no seria de rebut per part meva avançar les eleccions.